Tot depèn de la carta que surt? Al revés. L'últim del que depèn és de les cartes que tens. És com a la vida, de fet, i ara sona supermístic, però és que és veritat. Tu pots tenir una vida aparentment predestinada per l'èxit perquè ho tens tot en safates, has família que econòmicament està estable, tenir educació i tal, i fracassar estrepitosament perquè no saps jugar les teves cartes. Per què el jugador de pòquer sempre és el dolent de la pel·lícula? Vale, tenim aquest punt de faroleros, no? I de voler-te-la ficar, mai et pots fiar. Jo he pres una cosa, i això tant en el pòquer com a la vida, una manera d'anar pel món que no està mal. No cal desconfiar de la gent, però no et fiïs de ningú d'entrada. Tòpics sobre el jugador de pòquer. Que són mentiders... Bueno, són llestos. Un bon jugador de pòquer jo assumeixo que és una persona llesta en general. Els nòrdics són superagressius, els americans juguen més lent, els latins tenen fama de ser més passionals, amb la qual cosa fatal pel pòquer. El teu no és un món molt masculí? Saps el que passa? És un món de tios, però no és un món masclista. O sigui, jo mai he volgut anar de princeseta, em donaria bastant pel sac i sempre he estat un mes i és com vull que segueixi sent. Però a l'hora de la veritat, a la taula no hi ha amics i és que em tractaran igual a mi que al tio de la meva esquerra. Volen les meves fitxes. El fet de ser noia et dona algun avantatge? Es pensen que les ties, com a tia, en general ets més conservadora, però que s'ho pensin. Clar, en el fons, assumir informació pot arribar a ser pitjor que no tenir-ne. Què fas quan no jugues? 1000 coses. M'encanta fer esport, m'encanta estar amb els meus amics, m'encanta estar simplement parrejant a casa, cosa que ara no faig mai, saps? No tinc, o sigui, diuen les vacances perfectes i dic al sofà de casa meva. T'agrada el futbol? Saps lo de si no pots amb l'enemic? Doncs és pel que he optat, bàsicament. I per què? Perquè a casa són molt futboleros, són molt culers i com que abans em pillava rebotes cada cop que veiem el futbol perquè m'era igual o cada cop que es penjaven banderetes del Barça ara he optat per pilot automàtico i acceptar-ho bé. Atac o defensa? Atac. Marcar gols o evitar-los? Buf, és bona. Intento... Les dues són importants, però en faig. I els evito també. Jo crec que és més o menys por ahí està. Què és la feina ben feta? Doncs suposo no, estic convençuda, quan no comets cap error i et sents orgullós d'alguna manera amb el que fas. Què els hi diries als que diuen que no val la pena? Que trist. Que clar que val la pena, que obrin els ulls.